Ja. Aquestes de prevenció de seguretat laboral, això ho veig una autèntica barbaritat. Ja. C'est fermé. Oui. Sí? Oui? Fermé. Joan, diu que està tancat, c'est fermé. Bonjour. Est fermé? Non, non, fermé. Merci. Hòstia, ara caigo l'altra moto. És que anirà caient tota, si és que conya, això és de sentit comú. A veure, pues esperem al poble d'aquí darrere a... Jo m'ha fet cap aquí darrere. Espera, marxem, fem-ho... Espera, li posarem un costadet. No m'atreveixo a fer res. Collons. Què? Vale, girem. Estem girant tots, no? Hòstia. I ara giro de costa, perquè això fa aquí... Queden 30 quilòmetres. Estem girant tots o què? Espera un momentet. A veure què fan. Posa't en un costat, perquè... Ojo, que ara ve aquest. T'ha marxat lo de la d'això o no? Ai. Ui. Diu que s'ha tancat això, no? Pues girem i ens esperem aquí al poble aquest o què? Sí, perquè s'acaba de venir a mi. Ojo, que has trucat, ho has parat la trucada? L'has parat, la trucada? Te estava marcant. No, me he caído, pero no he hecho nada. Sí. Ya puede terminarla, sí. Me he caído, pero ya estoy bien. Què, Lluís? Llàstima, eh? Ja, queden 30 quilòmetres, llàstima. Pues parem en aquest poble, aquí o què? No, ara baixarem cap a l'Evigan. Podem? Sí? I després d'allà ja decidirem a veure què fem. Vale, girem tots, no? Vinga. Espera, t'ajudo? T'ajudo, Ramon? Eh? Espera. Cap endavant? Sí, per donar la volta. Cap a un tiro cap endavant, no? Hòstia! Vale, ja està. Ara ja té el cavallet. Ja l'ha cavallet? Ojo. Vale. Anem a girar. Anem a girar. Bueno, amb aquest poble d'aquí. Giraremos. ¿Parla español? No. Un poco. No, es que íbamos a un hotel que está a 40 kilómetros de aquí. Pero al final giraremos. ¿Y el pueblo de aquí atrás cómo se llama? No lo sé. ¿Sois de aquí o no? Sí. No. Bueno. Giraremos, nos esperaremos en ese pueblo que hemos visto. Ok, merci beaucoup. Espera, Joan. Venga.
Més enrere, més enrere. Una miqueta més enrere, si vols. Sí, tranquil, que estem altres. Vale. Vinga, ara... Què tens? Se m'ha escalfat. Cago en la puta. Posa punt mort, ho fem a pols. El tens punt mort? Sí. Ara cap endavant. Gira el volant. Vinga. Collons! Oh! Enrere? Vale. Vale. Cap endavant ara. Gira el volant. Molt bé. Oh! Collons! Vale! Fot-li pou! Ja està, ja el tens, no? Ho tira enrere, tira'm enrere i si te posaràs. Enrere, sí, enrere. Endavant. I... Vale. Ai. Però espera, posa't en un costat. Tira més enrere i gira el volant, que així no estaràs al mig, per si han de girar. Tens punt mort? No, però enrere, gira el volant, cap a l'altre costat. Eh? Sí. Ah, no, vale, pues endavant, vale. Vinga. Ah, vale. Bueno. Ai. Hòstia. Com s'acabarà la festa aquí.